El senyor dels mosquits. Les dues terrines. Ah, gràcies. Tots sabeu el que ha passat des de l'aparició dels mosquits. A veure quin innocent me'ls compra, ara. Mosquits? Que bo. Això mateix. Escolta, jo també podria fer mosquits. Bé, aleshores firma aquí i comencem. Ara tinc una gran producció. Encara que rebaixi els preus, venc més i guanyo més. Treballava en un dels seus camps, però amb l'arribada de la màquina ja no sóc necessari. L'única norma és el progrés. O t'hi apuntes, o et quedes fora. Cujo s'ha quedat amb el mercat i ha rebaixat els preus. Els nostres xofes no es venen. I una màquina substitueix la nostra feina. No volen veure la pobresa que estan provocant. Però han de conèixer-la. Tens raó. Hem de protestar. Bé, jo em referia a una campanya d'informació. Per tal que tothom sàpiga el que està passant i entre tots puguem... Protestar! Tens raó! Protestarem! Sí, sí, protestarem, sí! Vinga! Ei, mireu, està aquí! Benvingudes, afortunades conciutadanes, al futur! No us perdeu la nostra oferta de llançament. Contracteu el servei d'aigua i, com a regal, rebeu aquest curiós invent, el moscarroba net. Oh! Amb aquest invent, sense sortir de casa, pots conversar amb una amiga. Oh! Pagareu per això! Alto! Alto! És genial, he vist com els humans l'utilitzen. Tot i que ells fan servir una pilota groga amb la que... És així com solucioneu els problemes? Van començar ells? Crec que no. Hem castigat aquest presumit ho-ho. Esclar, llançant-li el poc menjar que tenim. No es pot fer una truita sense trencar un ou. La violència només genera violència. El que hem de fer és parlar, informar. Sí, esclar, ben segur que t'escoltaran encantats. És ell el culpable d'haver arribat a això, no jo. Perdó. S'han tornat boges. Redobla la protecció, posa-hi tants soldats com calgui. Vosaltres, què esteu fent aquí? Un cop de peu, col·lega. Doncs tinc una cosa millor. Això no val. Va xocar contra un arbre. Sí, però estava fugint del soldat. Vinga, mira-ho, carai. Això ha de fer mal. A veure què et sembla. L'aigua i el menjar ens arriben gratuïtament a totes. No és just que unes quantes n'acaparin el control per enriquir-se. Vols dir que està malament guanyar diners amb la venda de mosquits? No, no és això, però els beneficis haurien de repercutir en tota la ciutat. Ah, riquesa compartida. No pots vendre aquí la teva mercaderia. Aquesta zona és propietat privada de mosquits S.A. Però llavors on vaig a vendre els meus xofes? Això no és el meu problema. La llei és la llei. Atacarem la seva font de producció. Però això no està bé. Al cap i a la fi, les flors no tenen culpa de res. Sempre hi ha danys col·laterals. Caram, se'ns han avançat. Sí, col·lega. Com dius que es diu això? Danys col·laterals? Si seguim així, la nostra forma de vida no serà ecològicament sostenible.
Doncs estem carregant el camp, vaja. No crec que les nostres veïnes del barri ric actuïn amb voluntaria. Només és que no saben el mal que estan provocant. Escolta, tu, necessiteu ajuda aquí? Tu no estaves amb... Fins i tot les antenes em fan mal i no veig que aconseguim res, la veritat. Tenim alguns problemes. Darrerament perdem alguns missatges. Un virus, sens dubte. Ai, publicitat. Publicitat i més publicitat. Temo que no tinc bones notícies. Ah! Una altra protesta! Bé, els sabotatges continuen, però cada cop n'hi ha menys. Es tracta d'una cosa més greu. Els beneficis es redueixen cada dia. Els camps de flors propers a la ciutat estan esgotats i cada vegada cal anar més lluny per trobar pol·len. I això és car. Ah, construirem una màquina. Això no és tot. Cada vegada hi ha menys mosques que puguin comprar. Elles no poden comprar mosquits i s'arreglen com poden. Em preocupa el futur. Potser hauríem de pensar... Ah, tu! Tu tens la culpa de tot. Tu i els teus atacs a la meva propietat. No tinc res a veure amb aquestes protestes. Represento el moviment antimosquilització i volia presentar-te algunes idees. Hauria de treure't d'aquí ara mateix. De segur que vens a buscar informació per atacar-me. Els dos junts podem fer que les coses canviïn. Jo no vull que les coses canviïn. Estic molt bé així. Moviment antimosquilització. Jo no vull tenir res a veure amb els sabotatges. El moviment antimosquilització és molt més que això. Nosaltres només volem informar. Ah, no havíem rebut mai aquesta informació. No comptem amb gaires mitjans, però ens farem sentir. Disculpi, hem rebut una queixa. Els antimosquilització? Temo que no. Es tracta del subministrament d'aigua. Els abonats exigeixen aigua calenta i una piscina gratuïta. El que faltava! Abans no tenien mosquits ni aigua corrent i ningú no es queixava. Però ara... Ara no en tenen mai prou. Tinc més diners dels que podré gastar en tota la meva vida i tots són problemes. Ni tan sols tinc amb qui compartir-los. Si em disculpa, tinc molta feina. De veres creus que els importa gaire que ens passi? I entre tots aconseguirem un món més just. Posa'm uns mosquits. Gràcies. Espera! Estem celebrant una xufetada popular. Potser vols unir-te amb nosaltres? No crec que sigui una bona idea. Juhu! Què hi fas, aquí? No ho sé. He sortit a passejar i... En aquest barri ja no et queden gaires amics. És veritat. Temo que enlloc... Continuo volent comptar amb tu. Què em dius? Havia oblidat el seu sabor. Espera un moment. Et portaré uns papers. Por siempre perrito es mosquear.